República complint el mandat del referèndum. I ens expliquin per quina raó no la vam fer efectiva. Aquest mandat i com i quan el farem possible. Tenim la majoria parlamentària per fer-la efectiva a la República Catalana. Tenim una societat civil preparada, mobilitzada, amb una assemblea al davant preparada per superar les dificultats i aconseguir l'objectiu, la independència del país, i és l'hora que entre tots junts i coordinats salvem els obstacles que resten i fem efectiva la República Catalana. Visca la República! Visca! Penseu...